La presentació, aprofito per presentar el següent ponent. Es tracta de Pere Simón. El Pere és llicenciat en dret, és també llicenciat en ciències polítiques. Normalment ens trobem amb aquesta doble vessant de la matèria que estem estudiant, jurídica també de la ciència política. És professor i investigador de l'àrea de dret constitucional de la Universitat de Girona. Ha treballat especialment els temes de informàtica, és autor d'un treball sobre el dret a l'oblit que va ser mereixedor d'un premi per l'Agència Estatal de Protecció de Dades, si no vaig equivocat. És també advocat, ha realitzat estades d'investigació a diferents països, al Canadà, a Suïssa, en temes federals, en temes de transparència. Per tant, és un profund coneixedor d'aquesta matèria que ens explicarà tot seguit. Com amb la resta de ponències, li demanaria brevetat, tenim encara un cert marge de temps, però ens anem acostant irremediablement al filo i, per tant, sí que li demanaria una mica de concisió. Moltes gràcies. Bé, doncs abans que res, moltes gràcies per la vostra amable invitació per poder participar en aquesta interessant jornada. I bé, a mi em toca el títol sisè, d'acord? Em toca el títol relatiu al govern obert, d'acord? Sé que és l'última de les intervencions i, per tant, intentaré ajustar-me als criteris de brevetat i ser una mica més, a veure, explicar-vos tot allò relacionat amb el tema de l'open government, del govern obert, que és un tema que considero bastant més exòtic encara que el tema relacionat amb la bona administració i el bon govern que ens acaba de comentar el Juli, d'acord? Bé, jo apuntaré 6 punts, d'acord? En primer lloc, el context i antecedents del que s'anomena govern obert, és a dir, com hem arribat a aquest punt, d'acord? I per què s'utilitza aquesta terminologia. Veurem després les diferències d'allò que s'entén per govern obert arreu i la definició que està proposada en la llei de transparència, d'acord? I aquest títol sisè s'estructura bàsicament en 2 capítols, d'acord? I per això li dedicarem una part al primer d'aquests capítols, que és relacionat amb els principis generals del govern obert, i a la segona part, el segon capítol, que està centrat únicament i exclusivament en drets de participació cívica, tant en els processos d'elaboració legislativa com en aquelles iniciatives normatives de caràcter reglamentari. Finalment veurem les garanties d'aquests drets, si és que en tenen, de garanties, i acabarem apuntant algunes conclusions. Molt bé, vist una mica l'esquema del que parlarem, primer us parlaré d'on neix això del concepte de l'open government, del govern obert, d'acord? Però que neix bàsicament com un nou paradigma de les relacions entre les administracions públiques i la ciutadania, i que el que pretén, doncs, és utilitzar les noves tecnologies de la informació i la comunicació per canviar la manera en què es produeix aquesta relació entre els ciutadans i les administracions públiques, d'acord? El naixement està connectat, doncs, amb una declaració de l'any 2009 del president Obama, no?, que deia que la seva administració estava compromesa, doncs, en crear un nivell d'obertura del govern sense precedents, d'acord? I aquest nivell d'obertura es basava en 3 principis que estan en aquesta declaració que tinc aquí darrere, que són la transparència pública, d'acord?, de la qual n'heu estat parlant al llarg de tota la jornada d'avui, la participació cívica i la col·laboració amb el govern. Basant-se en aquests 3 pilars, d'acord, sota la denominació de govern obert, open government, d'acord? Després d'aquesta declaració de l'any 2009, d'alguna manera aquest concepte es posa de moda i el que ens trobem a nivell internacional és que es comencen a reconèixer drets relacionats amb el govern obert utilitzant aquesta denominació, d'acord, l'OOF. Com us dic, s'utilitza com un nou paradigma en aquestes relacions entre administració pública i ciutadania i la finalitat última no és cap altra que la d'enfortir la democràcia i l'eficàcia del govern. Per tant, estem parlant d'una finalitat global que té diferents eixos, com hem vist, transparència, participació i col·laboració, i per tant són com subobjectius d'aquesta finalitat última que no és cap altra que enfortir la democràcia i l'eficàcia del govern i l'eficàcia de l'administració. Us parlo de... Són 3 pilars, d'acord? I dins d'un d'ells, que és la transparència, doncs hi ha tot el tema relacionat amb l'obertura de les dades, la reutilització de la informació del sector públic, d'acord? I l'open data. Bé,
D'acord. Una vegada més, doncs una diapositiva en la que s'explica doncs que aquesta idea del president Obama, d'acord, era precisament aquesta, obrir la el govern, doncs significa transparència, lògicament, significa participació de la ciutadania i col·laboració a través de l'ús de les noves tecnologies. A mi m'interessa tot l'element a través de l'ús de les noves tecnologies. Per què? Perquè el cert és que l'estat de la tècnica a dia d'avui facilita molt tot allò, per exemple, relacionat amb la transparència. Per tant, si una administració el que vol ser és transparent, la veritat és que a dia d'avui és molt fàcil ser transparent. D'acord? Perquè les noves tecnologies ens permeten doncs, compartir la informació a temps real, amb un grau d'accessibilitat a la mateixa doncs, impensable ara fa uns anys, i també amb un grau de reutilització de la informació també inimaginable doncs, tiempo a, veritat? Doncs bé, aquest és un element important, d'acord? Aquest és un element important. No obstant això, tot allò relacionat amb el govern obert, lamento informar-vos de que no és estrictament una novetat, no? Sí que és veritat que és una nova manera d'enfocar el tema de forma transversal i tractant d'aprofitar l'avenç tecnològic, però no és nou, ni tant pel que fa als principis de transparència ni pel que fa al principi de participació i tampoc en allò relacionat amb les noves tecnologies. Bé, la transparència, al cap i a la fi, doncs, tenim models com el cas de Suècia doncs, que fa segles no? D'acord? Doncs, que s'ha avançat cap a la transparència sense necessitat de les noves tecnologies. En tot cas, des del 1993 que ja es parlava d'acord, de que es podien utilitzar els mitjans electrònics a favor, en pro de la transparència. D'acord? I aquí a casa nostra, de forma progressiva, tot allò relacionat amb la transparència doncs, s'ha anat posant a la cua de les prioritats governamentals, d'acord? Fins a data d'avui, sembla ser. Per tant, d'alguna manera el que es produeix és que es rebateix una idea, es torna a configurar d'acord una idea que tradicionalment, com us deia, s'havia posat a la cua de les prioritats governamentals. I en tot allò relacionat amb la participació, tampoc és quelcom realment nou. Fa molt de temps, veritat que els teòrics venen parlant d'algú que s'ha vingut a denominar així com la democràcia deliberativa, d'acord? Què s'entén per democràcia deliberativa? Doncs que la presa de decisions es produeix per mitjà d'arguments que són oferts per aquelles mateixes persones a les que se'ls aplicaran aquestes decisions i a les que seran afectades per aquestes decisions. I aquestes persones que estan en un marc doncs, dels valors de racionalitat i imparcialitat. Us teniu la definició a la presentació i és una definició que proposava de John Elster, d'acord? En realitat, el que és una novetat relacionat amb el govern obert és tot allò relacionat amb l'open data, com us comentava, la reutilització de la informació del sector públic lligada a un clar interès econòmic, d'acord? I per tant d'obtenir cert rèdit doncs, per aquesta informació que pot ser utilitzada per persones físiques i jurídiques per obtenir un valor afegit, d'acord? I per tant, és cert doncs, que l'administració ha de pensar i ha d'avançar en aquest sentit, en aquestes possibilitats doncs, de recuperar certs aspectes també en l'àmbit econòmic, d'acord? I després tot allò relacionat amb la col·laboració i la cooperació dels ciutadans a través de les TIC. Això serien algunes novetats relacionades amb el govern obert. Bé, el que us he comentat fins ara és com s'ha plantejat el govern obert, d'acord, en l'àmbit internacional, com us deia, especialment doncs, en l'àmbit nord-americà, d'acord, com s'ha plantejat tot allò relacionat amb l'open government. No obstant això, a la llei de transparència es proposa una definició de govern obert que també implica un nou paradigma en les relacions entre ciutadans i administracions públiques, perquè en aquest article 2.e doncs, ens parla d'establir una relació i un diàleg permanent i bidireccional entre l'administració i les persones, un diàleg bidireccional que fins fa ben poc doncs, segurament era inimaginable, com us comentava, però es centra bàsicament i exclusivament, jo diria, en instruments de participació i col·laboració ciutadana. I per tant, quan la llei de transparència fa referència el govern obert no està fent referència a aquest paradigma del que jo feia referència abans, sinó que està fent referència als drets de participació cívica en la presa de decisions públiques. Bàsicament, i de forma exclusiva, es refereix a això. Només hi ha una petita confusió, i és que en determinats punts del preàmbul es fa referència al govern obert com un concepte relacionat
amb aquests sistemes de participació, d'acord, amb aquests drets de participació mitjançant els mitjans electrònics, d'acord? I per altra banda, hi ha altres paràgrafs d'aquest preàmbul que demostren una important confusió perquè es refereix a govern obert en general i per tant molt més similar al paradigma nord-americà. I es fa referència doncs al govern obert com un sinònim, com aquí es diu, com un sistema d'actuació i gestió dels afers públics que permet aquest diàleg bidireccional entre l'administració i els ciutadans, però també fa referència al govern obert relacionant-lo amb la transparència en el retiment de comptes i l'exigència de responsabilitats. Al meu entendre, la utilització de la terminologia govern obert en relació a la llei de transparència podria haver perfectament significat un títol similar a la llei del govern obert. I seria perfectament possible perquè, de fet, tot allò que fa referència a la llei doncs, fa referència en realitat al govern obert, almenys amb la terminologia que s'utilitza, doncs, com us he dit abans, doncs, en altres models. No obstant això, per això dic que hi ha una petita confusió, a la llei de transparència, el títol dedicat al govern obert fa referència únic i exclusivament a drets de participació. I si se'm permet doncs, aquesta reflexió, aquest títol doncs, se'l podien haver estalviat perfectament, el podien haver incorporat perfectament potser dins del títol de bon govern i bona administració i dedicant-li un capítol expressament doncs, als drets de participació, drets de participació ciutadana en l'administració. I ja està, no? Perquè en realitat si el que volien era parlar de govern obert, doncs en realitat ja ho estaven fent quan parlaven de transparència, ja ho estaven fent quan parlaven de participació, ja ho estaven fent també quan parlaven de bona administració. Bé, aquesta és una petita confusió que es pot donar, d'acord? Es pot donar perfectament perquè a més, com us dic, el preàmbul ja incita aquesta confusió perquè mescla o barreja aquests diferents conceptes. En tot cas, el primer dels capítols d'aquest títol sisè fa referència als principis generals del govern obert en aquesta llei de transparència. D'acord? Ens recorda una vegada més, recorda 4 o 5 vegades la llei, que es produeix un diàleg permanent entre administracions públiques i la ciutadania. Altra vegada, d'acord, es fa referència doncs, a la participació, a la col·laboració, i si ho veiem un altre cop es produeix la confusió per aquest article 65 en el seu apartat 1, G fa referència al retiment de comptes, d'acord? Que és una conseqüència lògica de la transparència dels poders públics, no? I el retiment de comptes o el rendiment de comptes. En tot cas, interessa que aquest article 65 incorpora un principi, el 65.2 incorpora un principi que és el de preferència de l'ús de mitjans electrònics, que em sembla que és un principi molt coherent. És a dir, si el que perseguim és el govern obert, doncs les administracions públiques per tal d'aconseguir aquest objectiu o la màxima difusió de la informació, la màxima participació dels ciutadans, el normal és que s'utilitzi preferent més els mitjans electrònics que precisament faciliten aquestes finalitats. I per altra banda trobem un segon capítol en aquest títol sisè que és el que conté, diguem, el que són els drets concrets en què es concreta la participació cívica relacionada amb el govern obert. Bé, trobem en l'article 66.1 que es fa referència al dret de participació de la ciutadania en la definició i l'aplicació de les polítiques públiques. Aquesta menció, aquest reconeixement d'aquest dret, és un dret subjectiu dels ciutadans, però de caràcter prestacional, perquè no deixa de ser l'administració pública la que ha de prestar doncs, les situacions adients per tal que el ciutadà pugui participar en aquesta definició i aplicació de les polítiques públiques. D'acord? Lògicament, com a tot dret subjectiu, té una contrapartida, d'acord, l'altra cara de la moneda, que és el deure. D'acord? L'administració pública està obligada, té el deure de fomentar aquesta participació i col·laboració ciutadana en la presa de decisions públiques i en el seguiment i l'avaluació de l'aplicació d'aquestes decisions. Per tant, s'incorpora aquest deure de les administracions públiques de fomentar la participació i col·laboració ciutadana. Com veieu, la terminologia que s'utilitza és prou vaga, és prou oberta, i per tant doncs, permet diferents interpretacions sobre les exigències concretes que es deriven d'aquest deure tan genèric. D'acord? Interessa apuntar, i d'això segurament n'heu parlat in extenso al llarg de la jornada d'avui, de que aquests instruments i formes de participació i col·laboració doncs, es donaran a conèixer a través del portal de la transparència, que després entraré a valorar,
I, en tot cas, és important afegir que sempre caldrà valorar el resultat del procés participatiu abans de prendre la decisió final. Lògicament, això és coherent i seria impensable doncs, no, imaginar un procés participatiu en el que acabar doncs, allò que ha opinat doncs, la ciutadania doncs, no es té en compte en el moment de prendre la decisió final, ja sigui en un sentit positiu o negatiu, doncs, existeix una obligació per part de l'administració pública de valorar allò doncs, que la ciutadania els hi ha transmès. Bé. Com us deia, en aquest capítol segon hi ha aquest reconeixement de drets de participació i concretament hi ha dues manifestacions que una és la relacionada amb la participació ciutadana en l'elaboració de les normes i per tant doncs, no només en la iniciativa legislativa en la que lògicament fa una remissió a la normativa reguladora de la iniciativa legislativa popular per coherència també sinó tot al llarg del procediment legislatiu, al llarg del liter legis. I per tant, la possibilitat doncs, que la ciutadania faci propostes, suggeriments i expressi la seva opinió en el marc de l'elaboració legislativa. Qüestió aquesta que està connectada amb la disposició addicional cinquena i que doncs, deixa un ampli marge doncs, al Parlament de Catalunya perquè acabi de configurar com es produeix aquesta participació en el marc de l'elaboració legislativa. I en una segona, un segon nivell fa referència a l'article 70, estic fent referència a l'article 70 de la llei, que fins fa poc doncs, el doctor Juli doncs, ha tingut la possibilitat de fer-hi menció com una novetat destacada d'aquesta llei, doncs es fa referència com la possibilitat de que les persones que estan legitimades per presentar, per exemple, una ILP, també estaran legitimades per realitzar propostes d'iniciativa normativa de caràcter reglamentari. En totes aquelles matèries que lògicament no estiguin excloses per la llei reguladora de la ILP. Això és una novetat perquè permet doncs, a la ciutadania doncs, fer propostes, en aquest cas, no d'iniciativa legislativa en sentit estricte, sinó d'iniciativa normativa de caràcter reglamentari. I en aquest cas parlem de 15.000 firmes, d'acord, envers aquestes 50.000 firmes que proposa l'Iniciativa Legislativa Popular, d'acord? D'acord amb l'article 70.3. Bé, i a mi m'interessa ja passar directament al règim de garanties de tot el que us he estat explicant, les garanties per a l'efectivitat del govern obert. És curiós perquè insisteixo en la profunda confusió que genera el títol 6è, pel fet de potser de que no hauria ni d'existir, com us he comentat anteriorment, i pel fet doncs, que la primera part que està relacionada amb els principis del govern obert, doncs s'inclou l'article 67 relacionat amb les garanties, que no acaba de quadrar gaire el fet de que les garanties s'incloguin dins dels principis generals del govern obert. En tot cas, aquestes garanties vindrien estrictament marcades per el naixement de dos deures o de dues obligacions, d'acord? D'una banda, l'administració pública té l'obligació de donar una resposta motivada als suggeriments, opinions i propostes presentades pels ciutadans o entitats relacionades amb qualsevol assumpte en el que l'administració pública sigui competent i per tant existeix aquesta obligació de l'administració i en segon lloc en el deure de l'administració d'establir i de fomentar procediments de participació i de col·laboració en el marc de l'elaboració de plans i programes de caràcter general i en la definició de les polítiques públiques més rellevants. D'acord? Garanties. Bé, garanties. De noves no en trobem cap ni una. D'acord? Estem parlant de la utilització dels recursos administratius disponibles en cada cas. D'acord? Existeix la possibilitat, que s'ha comentat anteriorment, doncs, d'acudir a la via d'adreçar doncs, una queixa al síndic de greuges o adreçar-se a l'Oficina Antifrau de Catalunya. Aquestes són opcions que preveu la pròpia llei de transparència. D'acord? Però en aquest cas no es configura una acció pública específica pel tema del govern obert, tampoc pel tema del bon govern, d'acord? Perquè es pugui acudir a la jurisdicció contenciosa per tal de protegir, doncs, com us deia, doncs, aquests drets relacionats amb el govern obert. I la Comissió de Garantia del Dret d'Accés, de la que també estic convençut que s'ha parlat al llarg de la jornada d'avui, doncs no s'encarrega lògicament de les hipotètiques vulneracions que es produeixin dels principis i regles dels títols 5è i 6è. Per tant, i ara vaig una mica
a recordar estrictament quines són les garanties per cadascun d'aquests drets de participació que contempla la llei. Quan es parla de participació i col·laboració en l'elaboració d'aquests plans i programes i en la definició de les polítiques públiques, la llei ens diu en la definició de les polítiques públiques més rellevants, el que constitueix, sense cap mena de dubte, un concepte jurídic indeterminat i obre un ampli, per no dir amplíssim, marge de discrecionalitat a l'administració pública de torn per decidir quines són aquelles polítiques públiques que considera cada administració que són més rellevants. L'article 69.1 ens diu que els ciutadans tenen dret a participar en les iniciatives normatives, com us he comentat, en aquelles que, per la importància que tenen o per la matèria que regulen, l'administració pública considera pertinent obrir aquest procés participatiu. En aquest cas és encara més ampli el marge de discrecionalitat, d'acord? En aquells casos en els que l'administració pública considera oportú o pertinent obrir el procés participatiu. I en el cas de l'article 70, que us deia que era una novetat important, amb la possibilitat de proposar una iniciativa normativa de caràcter reglamentari, estant a mans de la ciutadania, doncs bé, això s'acompanya d'una regulació que ens diu que l'entrada d'aquestes 15.000 signatures i d'aquesta proposta no exigeix una resposta motivada a l'administració i que es produeix un silenci administratiu negatiu al cap de 3 mesos. D'acord? Per tant, en cas que l'administració decideixi contestar, a més, en cas que l'administració decideixi contestar, no es podrà presentar un recurs que posi en dubte el fet de la decisió que ha pres l'administració pública en qüestió. I, per tant, no es pot qüestionar l'oportunitat de la decisió d'iniciar o no la tramitació de la iniciativa. I, per tant, no es pot valorar aquesta decisió discrecional, diguem-ne, de l'administració. I per tant, doncs, com veieu, en la pròpia configuració i en el propi naixement d'aquests drets de participació i col·laboració amb les administracions públiques, fins i tot en aquest dret de proposar iniciatives normatives, es deixa un ampli marge de discrecionalitat i els ser drets de naturalesa prestacional, com us deia, doncs el que succeirà és que tindrà un major o menor grau d'incidència depenent del compromís de l'administració competent en cada cas concret. I per tant, doncs, en aquest sentit, lamento apuntar doncs, que la llei de transparència doncs, no significa una revolució ni cap mena de garantia relacionada amb els drets que us acabo de comentar. Com us deia, doncs, bàsicament aquesta és la reflexió que acabo de fer, drets de naturalesa prestacional amb un ampli marge de discrecionalitat per a l'administració competent. Com us deia, quan l'administració considera pertinent, quan es tracta de polítiques públiques més rellevants. I finalment us volia apuntar també una idea en relació a les garanties del fet de que la transparència, la participació i la col·laboració, aquest paradigma del govern obert, aquest paradigma que sí que és present al llarg de tota aquesta llei de transparència, són interessos jurídics o béns jurídics que poden assolir-se en graus totalment diferents. I un bon exemple, per exemple, és el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya o el Boletín Oficial de l'Estado. L'Estat complia en el seu dia, per exemple, l'obligació de donar publicitat a les normes, que és una obligació constitucional, amb la publicació del Butlletí Oficial de l'Estat. Però tots estarem d'acord que no era el mateix el grau de publicitat quan el Butlletí Oficial de l'Estat es publicava en paper que a dia d'avui quan es publica en versió digital. I per tant, d'alguna manera ja es donava compliment a la publicitat i l'administrador també podia ser transparent en aquest sentit. Però lògicament, quan estem parlant d'aquests interessos, d'aquests valors jurídics, estem parlant d'uns béns doncs, que a nivell gradual es poden produir unes diferències abismals. I l'ús dels mecanismes tècnics i dels sistemes electrònics doncs, lògicament facilita un augment doncs, en el compliment d'aquestes finalitats de transparència, participació i col·laboració. Bé, algunes conclusions. No sé com anem de temps. Sí. Bé, doncs algunes conclusions. La primera, la terminologia de bon govern, la terminologia de govern obert, d'acord, d'Open Government, i el compromís del legislador al dedicar-li un títol sencer és producte d'una confusió o de la voluntat d'introduir una paraula i una denominació molt moderna per referir-se a qüestions que tota la vida n'hi hem fet referència com a drets de participació. En la llei de transparència, com us dic, l'open government, el govern obert, és sinònim de participació i a més un sinònim de participació molt limitat, perquè com us deia, aquest reconeixement de drets
doncs, fa referència, per exemple, a la definició de polítiques públiques, però en aquelles que són més rellevants, deixant la determinació d'allò que es considera més rellevant, doncs, a l'administració de torn. En aquelles iniciatives normatives que promou l'administració pública i, per tant, que l'administració pública pot decidir quines són més escaients o més pertinents d'obrir un procés participatiu. I amb un dret de proposar iniciatives normatives que, com us deia, en el que s'admet el silenci administratiu negatiu doncs, passats 3 mesos. Per tant, és cert que existeix aquest dret, però fins i tot quan la resposta doncs, no satisfà doncs, la voluntat d'aquesta iniciativa amb 15.000 signatures, doncs, no es pot presentar recurs algun perquè la decisió sobre continuar o no amb aquesta iniciativa doncs, és una decisió discrecional i així pròpiament ho admet la llei. Per tant, s'observen, com a tercera conclusió, una manca de garanties concretes, de tal manera que el que acaba passant és que es reconeixen una sèrie de drets cívics de participació, amb unes declaracions molt interessants, des d'una òptica democràtica, d'acord, però que es condicionen aquests drets cívics a decisions discrecionals vinculades a l'establiment de prioritats polítiques. D'acord? I per tant, en aquest sentit, la veritat és que la llei no suposa un avenç en cap sentit, m'atreviria a dir. També és una oportunitat perduda si del que es tractava era d'establir un nou paradigma en les relacions entre l'administració pública i la ciutadania a través de les TIC, almenys sota la denominació de govern obert. Sí que és cert que probablement a través de la transparència, de la reutilització de la informació del sector públic, d'alguns aspectes regulats relacionats amb el bon govern, doncs sí que és cert doncs, que la llei suposa un avenç i per tant en aquest sentit sí que suposa un nou paradigma a les relacions administració pública i ciutadania, però no en allò que fa referència estrictament als drets de participació, almenys des del punt de vista del que us parla. Quan parlava d'oportunitat perduda també es referia a la definició dels principis que han de regular les relacions entre els ciutadans i les administracions públiques a través dels mitjans electrònics. L'únic principi que hi trobem és aquest principi que us comentava, el principi de preferència dels mitjans electrònics, de preferència d'ús dels mitjans electrònics, que bé, sembla ser que és quelcom coherent en el segle que vivim i amb l'estat de la tècnica doncs, que s'utilitzen aquests mitjans per facilitar els objectius. No obstant això, és una oportunitat perduda, com us dic, per establir quins eren els principis que han de regir aquest nou sistema de relacions i especialment quan aquestes relacions es produeixen de forma bidireccional, sense jerarquia, en un espai en el que no és propi de l'administració, com per exemple és quan es produeixen les xarxes socials. D'acord? Aquest és un aspecte doncs, que la llei sembla no considerar, o bàsicament que no considera. D'acord? Els principis en les relacions 2.0, a mi m'agrada parlar de 2.0, web 2.0, d'acord, o les xarxes socials, alguns sí que es reconeixen implícitament i explícitament, com és el cas de la preferència de l'ús dels mitjans electrònics, i d'altres doncs, no es reconeixen. Crec que valdria la pena reconèixer doncs, la gratuïtat, no? La gratuïtat en la possibilitat d'accedir a la informació i de participar a l'administració pública a través dels mitjans electrònics. I fan falta, al meu punt de vista, uns certs criteris en l'àmbit del 2.0. Sembla mentida que s'hagi de dir això, però és veritat que un principi de servir amb objectivitat als interessos generals seria necessari el reconeixement d'aquest principi en una llei de transparència, perquè en l'àmbit de les xarxes socials el que es produeix és que l'administració pública s'incorpora, com us deia, en un àmbit en el que les relacions es produeixen no de forma bidireccional, sinó multidireccional i sense jerarquia. I després ens trobem amb autèntiques males praxis, com és el cas d'aquelles administracions públiques que en les seves comptes de Facebook o Twitter feliciten el cumpleanys doncs, de les seves amistats o desitgen el bon dia als seus ciutadans. I lògicament aquest tipus d'utilització de les xarxes socials s'allunya molt del que s'entén servir amb objectivitat i dels interessos generals. Sembla mentida que això hagi de ser apuntat, però no hagués estat de més apuntar-ho. També el fet de que es puguin utilitzar aquestes xarxes com un instrument a propòsit i per facilitar la transparència i la participació i col·laboració ciutadana de forma habitual però puntual. I un altre element també interessant és tot allò relacionat, i aquest sí que s'hauria d'haver fet esment, al meu punt de vista, al meu humil entendre, en l'àmbit dels drets de participació,
tot allò relacionat amb els requisits d'identitat i de seguretat que haurien de ser proporcionals amb la finalitat participativa. I m'explico. Quan algú pretén participar en un procediment participatiu a través dels mitjans electrònics, moltes vegades se li poden sol·licitar una sèrie de requeriments per poder participar, com per exemple podria ser l'ús del DNI electrònic, una sèrie de requisits d'identitat i de seguretat que són absolutament desproporcionats. Per què són desproporcionats? Perquè és molt diferent aquell ciutadà que vol introduir una proposta i suggeriment a una administració pública i aquella proposta i suggeriment es concreta en que hi ha una farola que no funciona, que aquell ciutadà que vol participar en l'administració pública en un procés per decidir si s'ha de construir o no un pavelló en un determinat parc urbà d'una determinada ciutat. Són processos molt diferents. I per tant, exigir com a requisits d'identitat i de seguretat per entrar un mer suggeriment a una determinada administració, requisits com poden ser el DNI electrònic o l'acreditació de la identitat d'una persona, doncs són absolutament desproporcionats, d'acord? I per tant, hagués estat positiu, doncs, que el legislador català hagués, doncs, incorporat aquest principi també de proporcionalitat a l'hora, doncs, d'establir aquests requisits d'identitat i de seguretat perquè els ciutadans puguin participar a través de les noves tecnologies en aquests processos participatius. Una sisena conclusió, i relacionada amb això que us comentava ara mateix, està relacionada, per exemple, amb tot allò relacionat amb el portal de transparència i les xarxes socials. Com us deia, quan parlem de transparència i d'aquest nou ideal del govern obert, té molt a veure el grau de transparència, el grau de publicitat, el grau de notorietat de la informació i el grau d'accessibilitat a la mateixa. No s'incorpora a la llei un principi de màxima difusió i accessibilitat als processos participatius, però jo us volia apuntar que lògicament no és el mateix el grau d'accessibilitat i publicitat d'un procés participatiu que es publicita única i exclusivament a través del portal de la transparència, que només el coneixen aquelles persones que en saben de la seva existència i per tant que estan interessats en el tema, que aquells processos participatius que es publiciten a través de les xarxes socials, per exemple. No és el mateix. No és el mateix el grau de publicitat, notorietat i accessibilitat que té la informació. I per tant, tampoc hagués estat de més haver incorporat un principi de màxima difusió i accessibilitat a través dels mitjans electrònics per tot allò que fa referència als processos participatius. Perquè, lògicament, s'incentiva molt més la participació i col·laboració ciutadana si l'administració publicita l'existència d'aquests processos, doncs, en aquells espais que són propis de la ciutadania, com són les xarxes socials i la web 2.0. I finalment, una última conclusió, disculpeu, que és si la ciutadania està realment preparada per aquestes majors dosis de participació a les que fa referència a aquest títol sisè de la llei de transparència. Doncs bé, al meu humil entendre, molts són els dubtes. Sense cap mena de dubte és positiu, és una valoració personal, és positiu el fet de que s'obrin aquests espais i doncs, que aquests espais doncs, hi hagi un règim jurídic doncs, que fixi com es pot produir aquest diàleg bidireccional entre l'administració pública i la ciutadania. No obstant això, sí que és cert doncs, que hi ha una part important de la ciutadania que utilitzarà aquests espais doncs, per a mostrar el seu desencant amb la situació actual i més a dia d'avui, i per tant doncs, podem trobar-nos en situacions doncs, que en un primer moment doncs, eren probablement no eren les pensades per al legislador. Aquesta és una reflexió general sobre la que podríem estar parlant molt de temps, però tinc la sensació doncs, que estaria bé doncs, anar concloent i donar pas si hi ha alguna qüestió. Moltes gràcies.